Menorca estava lliurada del jou dels maometans. Alfons III d'Aragó els havia derrotat, manant que fos repoblada l'illa de bons catalans. Tornava a ser blava l'aigua, el cel tornava a ser blau, i llavors fou quan la història hi feu romanç popular. Estava aquell jorn de noces, el poètic el gendar. Era gentil la novia, líric era el seu cantar. El cabell tot ros tenia, més ros encara que el blat, i tenia uns ulls immensos, color d'aigua del mar. Era imatge de Menorca, la novia del gendar. Mirava lluny la novia, mirava lluny, cap al mar. Tenia els ulls ben humits, com si volguessin plorar, i era el seu cor un ardent batec apassionat. Allà en fora, allà a la ràpina, on es bessen cel i mar, es veia l'estampa airosa d'un gran vaixell musulmà, amb les veles desplegades com ales per a volar. Era la nit clara, clara, a la proa de la nau. Escrutaven ansiosos els ulls de l'enamorat. Allí estava la donzella, allí l'estava esperant. La donzella menorquina, aquella flor del gendar. Sortí sola la novia de la cambra nupcial, sortí plorant en silenci i no volia plorar. La nit li duia un presagi que la feia tremolar. Va penedir-se aleshores i aleshores era tard, que les seves mans estaven presoneres d'altres mans. El mar se l'emportava fora, però el mar la va tornar. Fins quan l'illa restaria esclava dels musulmans? Ai, Menorca dissortada, ai, novia del gendar.